Este és des de l'aire el foc purificador de Sant Joan que crema els 178 monuments de la ciutat d'Alacant. Les fogueres del 2008 arriben al final i diuen adeu a 5 dies de festa. Una festa popular que enguany ha fet 80 anys d'història i que ha engrandit la ciutat en vocació turística i tradició festiva. Més de 160 bombers i 240 policies han velat perquè la crema transcorreguera amb normalitat. Les fogueres de 2008 ja són història. El foc es menja la foguera oficial a la plaça de l'Ajuntament d'Alacant i dona pas a nous projectes. La vella del foc, Inés Quesada, no pot evitar emocionar-se en veure les flames. El foc ha reduït a cendra els 178 monuments que han lluït per tota la ciutat. Esta és la foguera de Carolines Altes, que ha rebut el guardó especial de Radiotelevisió Valenciana. Una foguera que ha plantat en categoria especial l'artista foguerer Pedro Baenas. Aquelarre ha tingut un pressupost de vora 150.000 euros. I esta és la guanyadora del primer premi en categoria especial de la Comissió Florida Portatge. És el moment en què el foc comença a venjar-se este monument anomenat El naixement de la Terreta, obra de Vicente Martínez Aparici. Alacant diu adeu a la seva festa gran que enguany complís 80 anys. Tot i així, la ciutat no descansarà fins al 29 de juny, festivitat de Sant Pere. Durant estos dies, la platja del Cocó acull el concurs internacional de focs artificials.